Per a poder importar materials d'un curs a un altre, cal que siguem editors d'ambdós cursos. Per realitzar aquesta acció, hem de situar-nos al curs de destí. En aquest cas, és un curs en blanc i en el menú que tenim a la part superior del curs, hem de clicar a Més i en el ventall d'opcions que se'ns obren a Reutilització del curs. En aquesta següent pantalla ja surt per defecte l'opció d'Importa i hem d'escollir de quin curs volem importar els materials, quin és el curs d'origen. Selecciono un i li dono a Continuar. A continuació, tenim la pàgina de configuració inicial, en la que ja per defecte estan seleccionats tots els paràmetres que ens calen, per tant no hem de tocar res. I aquí, si el que volem és importar tot el curs sencer, podríem saltar directament al pas final, però si el que volem és importar alguns recursos o activitats, aleshores els haurem de seleccionar i per tant clicarem a Següent. Com que el procés d'importació pot durar una estoneta, per anar ràpid en aquesta demostració, en lloc d'importar tot el curs, importaré només un parell de temes, uns saltejats que ja els he seleccionat, són aquests que estan en blau. I, per tant, avanço al final de la pàgina i clico a Següent. Aquesta altra pantalla és una pàgina de verificació en la que puc comprovar allò que jo mateix he decidit que s'importarà i què no. Avanço també fins al final i clico a Fes la importació. Quan s'ha acabat el procés, apareix aquest missatge en verd conforme s'ha completat la importació. Clico a Continuar i ja disposo dels materials en el meu curs. En aquest cas, he importat dos temes i vaig a comprovar que la importació s'ha realitzat correctament, obrint, per exemple, un dels materials.